Bé, deixeu-me que estigui estirat perquè arriba l'estiu i l'estiu no és per anar en bicicleta. L'estiu és per descansar. I, si voleu, us ho dic així, també us podríeu girar vosaltres, no? Però, mireu, durant l'estiu podeu veure reposicions com a qualsevol televisió. Reposicions que s'han fet aquests últims 3 o 4 mesos. I al setembre ja tornarem amb nou material. Però, creieu-me, torceu una mica el cap també per veure'm la cara fixament, sí, així exacte. Exacte, així veu-me bé. Descanseu, apagueu l'ordinador, apagueu-ho tot, apagueu si pot ser el disc dur del cervell i sobretot descanseu. Feu de l'estiu una època en què Badalona només sigui un somni d'una ciutat pacífica, tranquil·la, meravellosa, sense corrupció, sense soroll, només amb el mar, estirats, fins al setembre.